Som ja 19 de desembre, per tant, avui s'acaba el termini per votar per correu i jo ja sé amb certesa que no podré votar a les eleccions catalanes del 21D perquè no m'ha arribat la documentació per fer-ho. Com a lector temporalment a l'estranger, vaig anar a sol·licitar al consolat de Boston la documentació per fer-ho, el dia 4 de novembre, és a dir, just l'endemà que es publiqués en el BOE l'informació de com fer-ho. Som 19 de desembre, per tant, han passat 45 dies des de llavors i no he rebut ni un sol document. Res. He anat diverses vegades a preguntar a l'oficina de correus americana què passava i sempre la resposta ha estat la mateixa, que està encallat en un tràmit a Nova York i que d'allà no passa. Així que aquí estem, en ple segle XXI, i se m'acaba de vulnerar el dret més bàsic en una democràcia, que és el meu dret a vot. Penso que com a ciutadà el que em pertoca és queixar-me tant com pugui perquè trobo que és una situació completament intolerable. Així que per la meva banda buscaré totes les vies legals que pugui per denunciar-ho i també us animo que si aquesta situació us indigna tant com a mi, doncs ho compartiu amb les vostres amistats. A més, si em voleu ajudar de veritat, el que podeu fer és que si coneixeu algú que no sap si anar a votar o no sap què votar, que adopti el meu vot si li sembla bé. Així que si podeu fer això, em faríeu un gran favor. Moltes gràcies.